A la parròquia de Llucmajor tenen una forma molt especial d'acostar la figura de Jesús als més joves. Es tracta dels oratoris. L'oratori consisteix en l'experiència pràctica de la vida cristiana. Benet XVI ja ho va dir en la seva exhortació. És a dir, no se creu per una teoria, sinó per una experiència de vida. Per tant, l'oratori és experimentar a Jesús, tenir una trobada en Jesús dins tu. I és molt senzill, és el que feien les predinetes quan érem petits. Anàvem a fer una visita al Santíssim. Però això és també el mateix. Cada setmana fèiem una visita en el Santíssim. En tres claus, anàvem a visitar, mos amaram d'ell, l'escoltam, escoltant la seva paraula, parlam amb ell, que és la pregària. Tot des de l'experiència. La meva experiència, pues, per jo, és un 11. És un 11 perquè he estat de vores cor de les persones, del coret d'aquests ninets. Jo, com a catequista, ja l'havia tingut aquesta experiència i m'havia agradat molt, però com a directora d'oratori és extraordinari, perquè veus que aquests ninets, a poc a poc, s'obrin el cor i veure que tenen aquest feeling en Jesús i que demanen, i després, durant la setmana, els he dit, poseu atenció a qualque moment que sentiu que Jesús vos ajuda o que vosaltres li heu de demanar. I quan veu que ell te corresponen dia a dia i que t'agafen aquella confiança, bueno, per jo és extraordinari. Per jo, tinc que donar gràcies a Déu. Mirad lo que dijo Jesús cuando se despedía de sus amigos. Les dijo, jo sóc amb vosaltres dia rere dia fins a la fi del món. L'oratori és una visita setmanal a un lloc especial, per saludar Jesucrist en el sagrari, escoltar la seva paraula i pregar, demanar, donar gràcies o perdó. Això ho fem cada setmana. Nosaltres ens alimentem cada dia. I el nostre cos físic necessita alimentar-se amb aliment, però també espiritualment. I és molt bo un pic a la setmana anar a veure el bon Jesús. Cada dimarts venc a veure Jesús, a escoltar Jesús, a xerrar amb ell i a parlar amb ell. A la casa de Jesús on tots podem venir a parlar amb ell, a escoltar-lo, a mirar-lo i a mirar-lo dins el sagrari. Pues l'oratori se compon quan venim aquí, anem a saludar Jesús del sagrari. Qualque vegada li dic una frase que han de dir i qualque vegada diuen el que els surt. I després ens seiem cada una a la seva cadira. I jo, antes d'acabar l'oratori interior, els he dit que pensin durant la setmana, que posin atenció, que posin les antenes com un caragol, els he dit jo, ben qualque moment que s'han trobat a prop de Jesús o que han de demanar a Jesús, qualque momentet i després, quan arribem aquí, per rompre un poquet de gel, posem això en comú. Perquè el venir aquí un dia a la setmana per xerrar amb ell i escoltar-lo m'ha fet saber més sobre ell. Nosaltres, a l'oratori, ens hem passat molt bé perquè hem conegut molt d'amics i també hem estat... Hem estat molt amb ell. Hem hagut a parlar amb ell, a escoltar la seva paraula, i a mirar-lo. I després trens la conclusió de la paraula de Déu. Qualque vegada de tot d'una no saben què han de dir, la torno a llegir. I després posen atenció i un crida, els crida l'atenció a una frase i una altra. I aplicant la paraula de Déu a la vida nostra, que jo els he dit Déu, penseu que mos expliquen paràboles, com en cuentos. Ara això ho hem d'aplicar a la nostra vida. I després ho traduïm a la nostra vida. I bueno, i és molt enriquidor. Un, el catequista, el director d'oratori, i això mateix queda admirat de quina experiència s'endun els atlats. És una experiència fantàstica i van a l'Eucaristia per rebre Jesús ja preparadíssims. Se conec que queda a dins el coret d'aquests ninets. L'oratori, per mi, és molt més enriquidor que la catequesis. La catequesis també feien camí, però l'oratori trob jo que els filtra més dins el seu coret. I conscients de que reben a Jesús el més preciat que tenen.
perquè si l'han visitat cada setmana i s'han fet amics seus, per tant, és cosa espiritual, serenable. Amb aquest nou mètode, els més petits tenen una formació molt indicada per oferir un procés de despertar en la fe als infants.